Hola, bon dia. Aquí tenim a l'Àxel, que ens explicarà com són els pollets. Aviam, Àxel, com són els pollets? Com són? Quantes potes tenen? Dues. Dues? Molt bé. A veure, ensenya'ns-les. Ensenya'ns les potes del pollet. Una... Una i dues. Molt bé. I què tenen per menjar? Què tenen? Un? Un? Un bec, molt bé, un bec. A veure, ensenya'ns on està el bec del pollet, on està? Aquí, molt bé. I escolta, Àxel, els pollets sempre són grocs o n'hi ha d'un altre color? Hi ha un altre color, hi ha color marró, negre, oi que sí? Sí. I quan es fan grans els pollets, què els hi passa quan es fan grans? En què es converteixen? En gallines. En què es fan? En una? Aviam, passa la foto, a veure si ho veus. A veure, passa la foto i a l'altra foto. Aquí, mira. Aquí, en què es converteix el pollet quan es fa gran? En què? En què es converteix, Àxel? En? En la gallina. En la gallina, molt bé. I ens has portat una mica... Ens has portat que veiem el menjar dels pollets, no? Sí. A veure, ensenya'ns al... Ensenya'ns què mengen els pollets, Àxel. Què mengen? Agafa. Mena. A veure, ensenya'ls als nens, a veure. Mireu. Pollet del... Mireu que... Ves-li passant, que ho miri el Joel. El pollito del patruca. Mira. Ves passant la bossa, que ho vagin veient. A veure, passa-li el Joel la bossa, passa-li. És de comer. Vale, ara podeu tocar-ho per dintre, eh? Escolta, Àxel, una pregunta. Algú té alguna pregunta més? No. No? A tu t'agraden els pollets, Àxel? Sí. Sí? Molt bé. Jo. I algú té una pregunta? Sí, jo. Què? Los pollets... Nacen de huevos. Ah, bueno, però això ens ho explicarà un altre nen, eh? Molt bé, un aplaudiment per l'Àxel. Sí, a veure. Bravo. Bravo.